A veure què tenim. Debilitació progressiva, ha patit una forta davallada els últims anys, té els òrgans atrofiats per la falta d'ús... Ui! I una sentència judicial d'avui mateix, Sembla un cas clar de diglòssia. Bon dia, català! Com es troba avui? Fotut. Sense forces. Em noto els pronoms febles. Ara li compro voladors. És un segundet. No! Un segundet és un barbarisme! Pues això no fa bona pinta. Doncs, sisplau, en cada poès, Déu mata un accent diacrític! Està entrant en xoc. Tenim que fer-li un tac. Hem de! En català diem hem de! De pressa, infermer! Porti 3 dosis d'oxicodoma! Però què li ha passat? Estava estable quan l'he buidat la sonda, cap a les 8 menys quart? 3 quarts de 8! Tros de quan li hem... L'estem perdent! Anestesista! Sí. Ràpid, ha d'induir un coma al pacient! Disculpe, solo llevo 16 años viviendo aquí, no la entiendo. Perdón, claro, claro. Pues la hablo en castellano y así nos entendemos todos, ¿no? Le decía que tiene que inducirle un coma al paciente. ¡Qué desastre! ¡Qué mal todo! No sé qué ha podido fallar. ¿Hora de la defunción? 9:23. O como a él le gustaba decir, un cuart y mig de nou. ¡Un cuart y mig de deu! 9:24. ¿Tiene algún pariente cercano a quien avisar? Voy a llamar al aranés. Antes de retirar el cadáver, ponerle una sábana por encima. No quiero que lo vean el euskera y el gallego que están en planta.